La col·locació de blocs de formigó tipus New Jersey al passeig marítim de Roses i Santa Margarida ha generat controvèrsia al consistori. Segons ha denunciat el grup municipal Lliure Roses, la instal·lació s'hauria dut a terme sense comptar amb el permís preceptiu de l'organisme estatal ni amb informes tècnics, policials o jurídics que l'avalin. Des del partit de l'oposició s'assenyala que no hi ha cap document emès per la policia local, els Mossos d'Esquadra, el Departament d'Urbanisme ni els serveis jurídics municipals que donin suport a la decisió. Així mateix posen en dubte que la mesura hagi estat consensuada amb els cossos de seguretat, com s'hauria afirmat inicialment. L'origen d'aquest informe es remunta a un informe intern de la policia local del maig del 2024, en què es proposava reforçar les mesures de seguretat al passeig marítim per prevenir l'accés a vehicles no autoritzats, seguint criteris de prevenció antiterrorista. Posteriorment, però, les justificacions públiques s'han relacionat també amb la qüestió de la mobilitat i la regulació de la venda ambulant, un canvi que ha generat crítiques per part de l'oposició. Doncs bé, arran de la instància que va presentar el grup de Som Roses a l'Ajuntament sol·licitant els informes tècnics i jurídics que avalessin la col·locació d'aquestes pilones conegudes com New Jerseys en el passeig marítim, que a més estan obstaculitzant el pas de carril bici i és un element que fixa que pot provocar entrebancs en els usuaris d'aquest carril bici. Doncs bé, nosaltres, la nostra sorpresa ha estat aquesta setmana quan l'Ajuntament ha donat resposta al grup de Som Roses i ens han fet arribar les respostes i bé, són del tot preocupants. Ens trobem davant d'un equip de govern que ha pres una decisió de posar aquests elements fixes allà al mig del carril bici. No tenen cap aval tècnic per part de la policia local ni per part del Departament d'Urbanisme. Això és un fet molt greu, no hi ha permís de costes. Hem vist com han col·locat aquests elements allà al mig i bé, mirant ben bé l'informe que han fet arribar en el grup de Som Roses, hem vist com aquestes New Jerseys es van contractar arran d'un informe del cap de la policia local elaborat al maig de 2024, que ho demanava com una mesura d'urgència per evitar successos com el que havia passat a Niça, a França, l'any 2016, que havia entrat un vehicle de tota velocitat amb un front de passeig marítim, i aquestes New Jerseys estaven destinades realment, per sol·licitud del cap de la policia local d'aquí de Roses, estaven destinades per posar-la en els accessos del passeig marítim per evitar justament que hi entressin vehicles motoritzats i evitar qualsevol tipus de desgràcia. Doncs bé, hem de recordar que encara a dia d'avui ens trobem a nivell 4 d'alerta antiterrorista, és un tema molt seriós. El nostre grup municipal s'ha desplaçat aquest matí al passeig marítim per comprovar ben bé com era la situació real d'aquestes pilones. Hem vist com estan posades al mig del carril bici i no estan posades de forma estratègica per garantir que no passi cap vehicle. Tal com es demanava ja a l'estiu de 2024, ens trobem a l'entrada de la temporada 2025 i veiem com en el passeig marítim aquests accessos hi ha parts que estan lliures, que es podria entrar amb un vehicle. És una situació molt greu i nosaltres demanem responsabilitats. No pot ser que un govern actuï darrere dels informes tècnics i jurídics que sol·licita la llei. O sigui, un govern municipal ha de complir la llei. La imatge que estem donant és lamentable, la veritat, i el que hem de fer és fer les coses amb seny i sentit comú. Quin és el seny i el sentit comú? Vol dir que retirin aquestes pilones d'aquest carril bici, que aquestes pilones es posin per allò que es van demanar, que és evitar que tinguem desgràcies amb el tema d'alerta antiterrorista, i des del nostre grup municipal el que farem serà fiscalitzar i demanar explicacions de per què s'ha actuat d'aquesta forma. Lliures ja havia demanat el passat abril una moció demanant més transparència i millor accés a la informació municipal, que no va prosperar al ple. Amb aquesta nova situació, el grup reclama aclariments i responsabilitats per part del govern. Jo t'he diré una cosa, me vaig quedar molt preocupat al darrer ple, quan varen presentar una moció per la transparència i tant el Partit Socialista com Junts i gent del poble van rebutjar aquesta moció. I a més, l'alcalde em va titllar d'oportunista i salvapàtries. Res més lluny de la meva intenció. Tots els que em coneixen ja sap que no sóc ni oportunista ni salvapàtries. El que passa és que m'agrada parlar clar. I a vegades quan parles clar la gent s'enfada. Nosaltres el que volem és claretat, informació i respecte pels veïns. Però justament el fet que rebutgessin aquesta moció tan senzilla es va fer sospitar. I ara entenc per què la varen rebutjar. Hem començat a aixecar catifes
I el que hi ha sota és preocupant. Ens preocupa molt la gestió d'aquest Ajuntament, perquè el que no té res a amagar no té por de ser transparent. Des de Lliures no ens aturarem. Farem la feina que el govern municipal no vol fer: fiscalitzar, investigar i explicar als seus veïns en què es gasta el caler públic, que és el caler de tots, el més important. El caler públic és el caler de tots. A partir d'aquí farem una oposició seriosa, contundent i clara, perquè volem que la gent del poble, els veïns, sàpiguen en què es gasta els calés d'aquest Ajuntament. Per tant, a partir d'aquí ho deixem molt clar. A partir d'ara no en deixarem passar ni una.